Hem estat 49 capítols i 3 anys de treball recorrent Catalunya de punta a punta per mostrar l'energia, la diversitat i la creativitat artística que bullen al nostre territori. Avui arribem al capítol 50 i abans d'acomiadar-nos hem volgut acostar-nos a la ciutat de Barcelona. Fidels al nostre esperit, però, començarem lluny del centre. Al barri de la Verneda coneixerem Half House, un espai autogestionat per artistes. I al Poblenou visitarem Can Felipa, un espai institucional amb un fort vincle amb el barri. Amb la curadora d'art Alexandra Laudo parlarem d'altres espais i del seu paper en l'ecosistema artístic de la ciutat. D'aquesta manera, volem oferir un petit esbós de les plataformes de difusió de l'art contemporani a Barcelona i què aporten els artistes i a nosaltres, al públic. Això és Territori Contemporani, un programa que vol fer visibles les plataformes de difusió de l'art i el pensament contemporanis a comarques. Som al pont del treball digne, un nom que remet al caràcter obrer del barri de la Verneda i la Pau on ens trobem, al nord de la ciutat de Barcelona, molt a prop del riu Besòs. Si el pols artístic d'un territori es pot mesurar pel batec dels seus projectes independents, podríem dir que la vitalitat artística de Barcelona li deu molt a iniciatives com la que fa més de 10 anys van engegar els artistes Alberto Peral i Sinet Spellman quan van fundar Half House, un centre d'art meitat casa, meitat espai d'exposicions. De manera voluntària o per adaptació a l'entorn, Half House ha tingut fins ara 3 emplaçaments diferents que han anat marcant la seva trajectòria. Avui els anirem a conèixer el local on ara s'ubiquen, el número 13 del carrer Santander de la Verneda, després d'haver nascut l'any 2009 al Poblenou i d'haver estat una temporada a Vallvidrera. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts a Half House. Som amb Sinet Spellman i Alberto Peral, els artistes i fundadors de Half House. Alberto, Sinet, com i quan neix Half House? Creo que inauguramos en diciembre del 2009, exacto. Para aprovechar de un espacio y que tenemos en nuestra casa en Poblenou, y porque no había muchas cosas así, de espacios que no eran galerías. Estuvimos en una residencia en Brasil y a partir de esa residencia yo creo que se nos metió en la cabeza hacer algo similar a la experiencia que vimos allí y para hacerla en Barcelona. ¿Y cómo es vivir amb l'art com a company de pis? Sobre todo al principio, que era nuestra casa y estaba todo más mezclado. Claro, es decir, estaba el día de la inauguración, que era el día que más gente había, pero claro, tú tenías que estar conviviendo durante 2 meses con las obras que había por ahí. Y esa experiencia que nadie, bueno, la percibíamos nosotros, no era, bueno, y los amigos que venían de vez en cuando. Y era curioso porque, claro, era una sensación muy de convivencia del día a día y la percepción que teníamos de las piezas era peculiar, no sé. Quan vau començar Half House, coneixíeu altres espais similars per a Espanya o altres països? Sí, conocíamos este de Brasil, que había sido un poco como la referencia nuestra, que era Capacete, que lo llevaba Helmut Batista, y es un sitio que era muy... Está más o menos organizado, pero después era un espacio que era como muy casual. Por ejemplo, venía alguien
de visita, veía a Helmut y Helmut le, yo qué sé, ¿por qué no presentas tu trabajo mañana en nuestro jardín o tal? Y entonces se montaba muy rápido, llegaba allí, lo hacía, tal. Heu canviat d'ubicació 3 vegades. ¿A què és degut? El proyecto es como un caracol, es decir, nosotros llevamos, sigue nuestra, o ha seguido nuestra manera de, o nuestro, los lugares que hemos ido encontrando, donde nos hemos ido trasladando, y el segundo espacio sí que sucedió que la casa estaba pensada ya, es decir, ya estaba pensada sabiendo que íbamos a continuar con el proyecto, y este tercer paso, que es donde estamos aquí ahora, pues sí que ya que rompe esa idea de casa, aunque como veis el diseño del espacio sigue manteniendo ese espíritu de, como de organicidad, de espacio doméstico, pero ya hay un espacio expositivo, cosa que en los dos primeros no había, es decir, o estaban más integrados con la casa. Part de la vostra programació es basa en l'obra dels vostres artistes residents, però també heu exposat a gent com l'Eulàlia Vall-Llosera, el Dionís Escorza, el David Bastué, l'Oriol Vilapuig o la Susana Solano. És així? La idea era invitar artistes que teníamos un vínculo casi de relación, de amistad, de... no sucedía que de repente nos gusta este artista, su trabajo, vamos a invitarle. La idea es casi, es decir, lo que sucedía es que primero le conocías a él o a ella personalmente y siempre había un vínculo a la hora de invitar a, es decir, era gente muy cercana. Y las residencias, que normalmente era una vez al año, que era sobre todo en verano, era cuando aprovechábamos para traer a alguien de fuera. Una de las piezas que hicimos en el segundo periodo, cuando estábamos en Valvidrera, era consumir un árbol. Y este fue un proyecto originalmente invitamos a Luz Broto y después se convirtió en un proyecto general que era de un grupo de artistas, de un colectivo que se llamaba Black Tulip. Y la propuesta era traer un árbol de la montaña de Valvidrera, un árbol seco, pero que era un árbol de 14 metros. Lo trajimos y entonces era traerlo a la casa, meterlo por la ventana e irlo quemando poco a poco en la chimenea de la casa. Sí, era una propuesta como muy para la unión de casa proyecto como perfecto, porque la gente dormía cuidando o se quedaba vigilando el fuego por la noche, entonces de repente dos personas que igual no se conocieron mucho o algo cuidando un árbol en fuego. Hi ha altres espais en la mateixa línia que la vostra a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Ens venen al cap llocs com Home Session al Poble Sec o Dràcula a la Casa Taller de Mònica Planes i l'Àlex Palacín a l'Hospitalet. ¿Qué teniu en comú? Home Session empezó, bueno, un poquito antes que nosotros. Y en común lo que tiene es que el punto de partida, es decir, parte de ti. Es decir, no hay nada montado, no estás participando en algo que ya está hecho, lo construyes tú. Y esa idea de construir algo tú, pues que al final las cosas las haces a tu manera. Lo que pasa es que, claro, estás fuera de una estructura institucional y entonces pues es complejo sobre todo a nivel económico. Y Drácula, pues sí, yo creo que compartimos ese punto de partida, ¿no? De que simplemente es que quieres hacer algo y te lo montas tú. Hem creuat de nord a sud el districte de Sant Martí i ens hem plantat al Poble Nou, un dels barris més emblemàtics de Barcelona. Originalment zona d'aiguamolls, a finals del segle XIX, el Poble Nou era el territori amb més concentració industrial del país. No debades, li deien el Manchester català.
La crisi de la indústria va provocar una gran transformació del barri, que les últimes dècades ha adquirit un marcat caràcter tecnològic, artístic i vinculat al disseny i la producció audiovisual. Aquest edifici, que abans era la fàbrica de teixits Catex, el moviment veïnal i associatiu el va recuperar pel barri i avui és el centre cívic Can Felipa. Un dels trets distintius d'aquest equipament és, sens dubte, l'art contemporani i la creació emergent, que ha cristal·litzat en un programa d'arts visuals per on han passat més de 400 artistes, comissaris i dissenyadors que han fet d'aquest espai tot un referent de l'art jove a Catalunya. El programa d'arts visuals a Can Felipa està especialment vinculat a la sala d'exposicions del centre, a la tercera planta, que per la seva configuració, amplitud i lluminositat resulta molt versàtil. Som amb Clàudia Elias, la responsable del programa d'arts visuals de Can Felipa. Clàudia, quan i per què es crea Can Felipa Arts Visuals? Bé, Can Felipa és una antiga fàbrica tèxtil, la fàbrica Càtex, que va tancar a la dècada dels 70, coincidint amb la crisi febril, i de seguida els veïns van reclamar aquest espai com un espai pel barri, com un centre cultural, diguéssim. I va ser l'any 1991 quan es va crear Can Felipa, van donar un espai destinat a un gimnàs, una piscina municipal i també un centre cívic, que té aquesta sala d'exposicions que forma part del programa d'arts visuals i va començar la seva activitat l'any 96. A la ciutat també hi ha altres espais que es dediquen a la promoció dels artistes emergents. Què és el que ofereix de diferent Can Felipa? Bé, doncs segurament entre Sant Andreu Contemporani o la Sala d'Art Jove, que és un espai on els artistes fan una de les seves primeres peces, de la seva primera obra produïda, Can Felipa proposa que puguin fer la seva primera exposició individual. I és en aquest espai on segurament afronten el seu primer projecte sencer. Potser per preparar-se de cara a la capella, que d'una manera semblant fa exposicions individuals, però ja ho fan doncs, amb més pressupost i amb més envergadura. No? O sigui, esperem estar a cavall una mica entre aquests dos espais. A més dels projectes de creació artística, també us obriu a projectes de comissariat i de disseny. Per què? Bé, és una manera segurament més completa, no? I és la manera d'apostar per la professionalització en tots els àmbits i veure-ho d'una manera més àmplia, d'una banda el comissariat amb exposicions col·lectives i sense deixar de banda el disseny gràfic, ja que moltes exposicions, no? Ja sigui emergents o més consolidades, tenen una gràfica que l'acompanya, ja sigui en una publicació o en carteles o en fulls de sala. I pensem que d'aquesta manera entenem més bé doncs, la globalitat de les diferents professions. Un dels temes claus dels equipaments d'art contemporani és com es vinculen amb l'entorn més immediat. Com ho feu per relacionar-vos amb el barri i la ciutat? Bé, com dèiem, Can Felipa és un centre cívic, per tant és un centre de cultura de proximitat i recentment el que hem apostat per fer és projectes de col·laboració de llarga durada. I llavors convidem a tots els artistes que guanyen la convocatòria de Can Felipa a participar-hi, ja sigui en un projecte d'aquests de llarga durada, amb entitats o espais del barri, o a confeccionar-ne de nous. Sempre amb aquesta premissa de col·laboració. Lucía Cepino, Elia Llach, Mònica Planes, Oscar Holloway, són alguns dels artistes que han passat per Can Felipa. Ens podries parlar d'alguna d'aquestes exposicions? Bé, doncs ara acabem de clausurar l'exposició de Mònica Planes, Construccions filials, la cimentera i el ciment, que ha sigut una de les seves primeres exposicions individuals a la ciutat de Barcelona. I recentment també vam poder veure Captors, The Shooting of the Future, d'Oscar Holloway, que podrem veure properament a la capella, ja que ha guanyat la modalitat també de creació artística d'aquesta convocatòria. Som al carrer Trafalgar,
un dels límits entre el casc antic de Barcelona i l'Eixample, per on va començar a créixer la ciutat quan va desbordar les muralles medievals. A més dels espais autogestionats i dels centres institucionals que avui hem conegut, una altra de les potes fonamentals per a la difusió de l'art contemporani són les galeries d'art. Actualment, el carrer Trafalgar és un dels focus del galerisme de Barcelona. Les galeries d'art són entitats privades, la funció de les quals és intermediar entre l'artista i el mercat, o sigui, comprar i vendre art. Tot i que, en els darrers anys, les seves funcions han anat evolucionant. No som a un museu del segle XIX, sinó a l'estació de França de Barcelona, on hem quedat amb la nostra convidada, l'Alexandra Lauro. I és que el tren, com sabreu els que ens heu anat seguint, és un dels mitjans de transport que ens han servit per apamar el territori en el nostre programa. Al llarg dels 49 capítols del nostre programa, hem mostrat tota mena d'espais i centres d'art que funcionen com a plataformes de difusió de l'art i el pensament contemporanis. A Barcelona podem trobar exemples d'aquestes tipologies d'equipaments artístics. Hem quedat aquí amb l'Alexandra, curadora d'exposicions i crítica d'art, per veure com s'articula aquest ecosistema. Alexandra, fa un moment passàvem pel carrer Trafalgar, on hi ha diverses galeries d'art. Creus que és un nou centre del galerisme de Barcelona o que hi ha diversos focus repartits per la ciutat i per l'àrea metropolitana? Jo crec que anteriorment, de manera clara, hi havia hagut un epicentre, no?, de les galeries a l'entorn de Consell de Cent, principalment. Ara, més que un centre, jo parlaria de petites concentracions de galeries disperses a la ciutat i fins i tot més enllà de la ciutat, perquè de fet Hospitalet, per exemple, és un dels grans nous nuclis de l'art contemporani i, entre d'altres, doncs, de nous espais galerístics. Sembla que el paper del galerista ha anat evolucionant i ara és més que un comerciant d'art, oi? Jo crec que les bones galeries són uns aliats dels artistes. L'acompanyen al llarg de la seva trajectòria, produeixen obra, gestionen en part la seva carrera artística, segons com, el representen a nivell internacional, a fires, i després també, més enllà d'això, hi ha moltes galeries que ja comencen a funcionar com petites plataformes de dinamització cultural. No? Si depassem l'àmbit de la galeria i tornem a l'àmbit públic o institucional, els centres d'art també són un espai que difon l'obra dels artistes. A Barcelona trobem, per exemple, el Centre d'Art Fabra i Couts, que vam visitar fa poc, el Santa Mònica, la Virreina. Quina és la característica principal d'aquests centres? El que defineix un centre d'art, a diferència d'un museu, doncs així principalment, no? Si donem una definició canònica, és que els museus tenen una col·lecció i els centres d'art no. És a dir, els museus han de també anar construint i anar ampliant aquesta col·lecció, interpretar-la, generar projectes i programes que la difonguin. Un centre d'art no té aquesta missió, diguem-ne, patrimonial, i el que fa un centre d'art és generar una programació, tant a través d'exposicions, de programes públics, de línies editorials, també, de construcció d'un programa a l'entorn, doncs, de l'art, no? De titularitat privada, però amb vocació pública, hi ha les fundacions. A Barcelona, per exemple, hi ha la Miró, la Tàpies, la Pedrera, la Fotocol·lectània, Fundació Vilacases, la Mafre. Creus que
És important l'existència d'aquests centres? Perquè un context funcioni bé, agents de molts tipus i de moltes condicions, de moltes dimensions, són importants. Llavors jo crec que les sinergies que es creen entre les grans institucions, les galeries, les fundacions, amb tamanys i línies de programació diverses, són el que fan que una escena sigui rica i sigui estimulant. Bé, finalment tenim els grans equipaments com els SCB o els museus, que són els espais expositius per antonomàcia, directament vinculats a Barcelona. Hi ha el Museu Picasso, el Museu d'Art Contemporani de Barcelona, el MACBA, o el Museu Nacional d'Art de Catalunya. En els darrers anys, el MNAC, que acull obres des del romànic fins al segle XX, ha fet una aposta molt important per acostar al públic l'art contemporani mitjançant exposicions temporals o d'altres propostes. Què et sembla? A mi em sembla interessantíssim que museus, sigui quina sigui la seva instància temporal, pensin en l'art contemporani i en els artistes contemporanis com uns aliats a l'hora d'enriquir les lectures de la seva col·lecció i de la seva programació. Em sembla interessantíssim. I és curiós que el Museu Nacional d'Art de Catalunya en sigui tan conscient, realment, perquè no ho fa d'una manera anecdòtica, és realment una línia de treball que té, no? I què en podem dir del MACBA i del seu paper en la difusió de l'art contemporani? Jo crec que el MACBA dinamitza l'escena absolutament, presenta exposicions d'art contemporani interessants, però a mi, més enllà del programa expositiu, que potser així d'entrada és el que normalment és més visible, no?, d'aquests grans equipaments, a mi em semblen molt interessants altres programes potser una mica més invisibles que el MACBA fa. Per exemple, molts programes que es fan des del Departament de Programes Públics, però un projecte que em sembla interessantíssim és Sonia, la ràdio del MACBA, amb entrevistes interessantíssimes amb creadors, amb monogràfics especials sobre alguns temes. El centre de documentació del MACBA, el tipus de publicacions que té... I del CCCB, què en diríem? El CCCB crec que ha aconseguit una cosa com molt, molt lloable, i és que, així com altres grans equipaments, per exemple, han estat sobretot molt vinculats al públic turista, no?, i han tingut una relació desigual amb la ciutat, el CCCB és un centre molt estimat per la ciutadania, crec, com molt, molt vinculat al públic de Barcelona i més enllà, també. I això em sembla important. Per mi, és un centre amb una línia expositiva que arriba amb una gran varietat de públics i també en la línia del que dèiem també del MACBA, però en el cas del CCCB potser sí que és més evident i ja és un fet com més conegut i més compartit, tot el treball que tenen entorn a línies de pensament, de debat, de programes públics, em semblen com programes molt interessants també i molt estimulants. Aquests equipaments, pel fet de trobar-se en una gran ciutat, tenen unes dimensions, un pressupost, una afluència de públic molt majors que els de les comarques. Potser per això, a part de poder atendre els artistes locals, també tenen la possibilitat de rebre els artistes internacionals. Són institucions que per recursos, per condicions dels espais, també per les aliances que poden teixir, no?, amb institucions d'altres contextos, poden generar aquest tipus de programes, d'exposicions amb artistes internacionals. Com dèiem, sempre s'ha de complementar aquest tipus d'exposicions com d'artistes d'altres territoris, potser amb retrospectives, amb unes altres ambicions, amb altres tipus de propostes, no?, doncs més modestes en quant a recursos, però també ambicioses en quant a voluntat de significat. Seguim amb el que dèiem, hem fet un salt i ens hem desplaçat fins al rovell de l'ou de l'art contemporani de Barcelona, entre el MACBA, el CCCB i, no menys important, tota la gent que ha fet d'aquesta plaça un punt de trobada
de les pràctiques vinculades a l'art urbà, l'skate, el ball i tota l'estètica que els acompanya. Però fins aquí no hi hem arribat pas en línia recta, sinó travessant el territori, fent X i cercles i avançant lateralment, que és la manera que ens sembla més interessant i creativa de fer-ho, la que proporciona un progrés més sostenible, agradable i reflexiu. I el que podria semblar un final de trajecte no és sinó el tret de sortida d'un viatge cap a l'art i al pensament contemporanis que, a partir d'ara, us convidem a continuar. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i volem seguir explorant i descobrint plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani. Fins aviat! L'art així com de carrer. Pues l'art que s'està fent en aquest moment. La crítica que té a veure amb coses que passen potser actualment. És menys conservadora, un poc més creativa. Sí, més libre que l'art clàssic que de antes.